El calendari d'Advent és una tradició que molta gent segueix durant el mes de desembre, especialment a països de tradició cristiana. Aquest calendari té com a objectiu comptar els dies fins a la nit de Nadal, el 24 de desembre. Un calendari d'Advent tradicional està format per 24 finestres, una per a cada dia de desembre, fins al dia 24. Cada finestra es pot obrir en un dia concret, i darrere de cada finestra hi ha una sorpresa. En molts calendaris d'Advent moderns, aquestes sorpreses poden ser petites galetes, xocolatines, joguines o missatges divertits. Aquesta tradició té els seus orígens a Alemanya, fa més de 150 anys. Originalment, les famílies col·locaven una vela cada dia fins a arribar a la nit de Nadal, però amb el temps es va anar popularitzant l'ús de petites finestres amb sorpreses. Moltes famílies compren un calendari d'Advent cada any, però també es poden fer a casa. Els nens i nenes pinten el seu propi calendari amb els números dels dies fins al 24 i posen dins petits regals o missatges per compartir amb la família. Per als nens, aquest calendari no només és una forma divertida d'esperar el Nadal, sinó que també ajuda a treballar la paciència, ja que cada dia hauran d'esperar per obrir una finestra i descobrir què hi ha darrere.